Va néixer a Palma de Mallorca el 1869, terra de bon clima i de ben bones ensaïmades. Va anar al Col·legi de la Puresa, que amb aquest nom havies de sortir ben bona alota. Ja de ben petita conviu amb la poesia popular dels glossadors i als 14 anys comença a escriure poemes, ben d'hora per començar, i coneix els intel·lectuals de la Renaixença mallorquina, establint una relació especial amb el poeta Miquel Costa i Llobera, que cal dir que aquest poeta té a Barcelona un jardí de cactus amb el seu nom. Escriu poesia, prosa i tradueix. Era una dona tot terreny. El 1918 la van homenatjar a Palma una bona part dels escriptors mallorquins. Mireu si era admirada que el mateix Josep Carner s'encarregà de difondre llur obra. Tota una donassa. En el bon sentit, és clar.